A continuació els oferim els diferents espais polítics que Amposta Ràdio cedeix als partits amb representació a l'Ajuntament de la nostra ciutat. Avui és el torn del Partit dels Socialistes de Catalunya. Hola, bon dia a tots els i les oients d'Amposta Ràdio. Soc Àngels Calleja, portaveu del PSC a l'Ajuntament d'Amposta, i avui ens acompanya Toni Espanya, director de Costes. Hola, molt bon dia, Toni. Bueno, primer que res, sí que ens agradaria, tot i que ja se sap, i inclús ha vingut aquí a fer una entrevista, és que ja tenim candidat a l'alcaldia, el nostre partit ja té candidat a l'alcaldia, que en aquest cas és Jordi Pérez. Va vindre l'altre dia aquí a fer una petita entrevista i bueno, comunica que ja tenim candidat. Sí, efectivament, Jordi Pérez, que és una persona molt coneguda al poble, tothom sap que va ser president del futbol durant uns anys, és empresari, a més d'una família amb molta tradició política, perquè son pare va ser un dels fundadors del PSUC a Amposta quan es va restablir la democràcia, vull dir que ell ha viscut la política de primera mà des de casa. És interessant també que sigui un perfil empresari, qui m'ho representa a les pròximes eleccions municipals, ell està molt il·lusionat i tots els companys del PSC d'Amposta pues, estem ajudant-lo a que la candidatura pues, i el programa que presentarem sigui el més atractiu possible i que el PSC Amposta tingui la projecció que es mereix i no la hiper i la representació tan minvada que té, no d'ara, jo crec que des de que Simó es va deixar l'alcaldia, que el PSC mai ha tingut la representació que realment se mereix a Amposta. No? Jo crec que hem de començar a corregir aquest dèficit i crec que Jordi Pérez això es pot aconseguir. És així, hem defensat sempre un projecte que creiem que és el millor per a la ciutadania i el que tu dius, no, que el PSC es mereix tindre el lloc on ha de tenir. Bueno, aprofitant que te tenim aquí, sí que m'agradaria que ens fessis 5 cèntims sobre el tema dels moviments de sorra i de les obres, de com estan. Pues, sí, bueno, ja portem pràcticament 3 setmanes de treballs al trabucador, justament abans d'ahir vaig fer una visita d'obra. Ja en aquests moments el que estem fent al trabucador és construir dos estructures, dos espigons d'arena emergits entre el que és la pista d'accés a les salines i el mar exterior, la mar de fora, que és el que ens diu que funcionarà millor per part dels que ens assessoren, que és el Laboratori d'Enginyeria Marítima de la Universitat Politècnica de Catalunya. I a la vegada el que farem també serà acabar d'alinear el trabucador. El trabucador, quan lo vam reconstruir fa 2 anys, després del Glòria, vam fer una regeneració parcial, no total, per temps i per pressupost, no va quedar alineat al 100% a lo que era l'antiga línia que tenia abans el Glòria. I ara aprofitarem i farem les dues coses, és a dir, construirem aquest espigó al mig per guanyar alçada i amplada de platja, però també acabarem de rectificar aquesta alineació perquè els experts ens diuen que si no es produeix, quan hi ha temporals, hi ha com una acceleració de les onades i el fa més vulnerable en certs punts el trabucador a la força de les onades. I estem en això. I també estem treballant a la Llei de Buda, portant arena del Serrallo. El que passa que allí, com portem, a diferència del trabucador, que acabarem portant 150.000 metres cúbics d'arena des d'ara fins al mes de febrer, a Buda només portem 17.000 metres cúbics d'arena, que és el que hem autoritzat el parc, i allà acabem la setmana que ve ja. I aquest equip que està treballant al Serrallo Buda després se trasllada al Fangar i ja començarà a treballar fins al març, aportant arena des de la punta del Fangar entre la platja de la Marquesa i Rio Mar. Bueno, són obres preventives que no s'han fet mai, que esperem que li donen una estabilitat al litoral del Delta pues, d'entre 2 i 5 anys, depèn de la meteorologia, i és una cosa que la gent del Delta s'ha mentalitzat, que si volem mantindre el perfil del Delta tal i com el coneixem en aquests moments, això s'haurà de fer ja per sempre. És a dir, cada 2, 4, 5, 6 s'haurà de fer un monitoratge de les platges i en funció de l'amplada pues, anar a buscar arena allí on n'hi hagi i portar-la a les zones regressives, ja sigui mitjans terrestres com estem fent ara o a mitjans marins, és a dir, amb dragues, que jo
crec que és el que en el futur, perquè és, és una manera més eficient, més barata i més ràpida de moure arena d'un costat a l'altre al Delta. Sí, bueno, obres que recordem que venen del govern de l'Estat, aquell govern que molts de per aquí insisteixen en dir que no fa res i que no inverteix, però recordem que totes aquestes obres s'estan fent, i aquí mos ho ratifica, aquí millor mos ho pot dir Toni com a director de costes, que es fan des del govern de l'Estat, que és qui inverteix aquí. Sí, efectivament, un pressupost de 4 milions d'euros, més els 2,5 que mos van gastar amb el Glòria, i altres programes que anem fent, pues sí, en aquests 4 anys potser el Delta ja haurem invertit 8 o 9 milions d'euros. El que passa que la inversió forta encara ha d'arribar, això són obres, diguem-ne, de manteniment. De prevenció. Quan s'aprova el pla de protecció del Delta, que llavors se desplegaran ja les mesures estructurals que se començaran a veure, pues, en un horitzó d'uns 3 anys aproximadament. Molt bé, però bueno, no parem de fer faena, no? És el que diem. Jo també voldria parlar sobre un tema que aquests dies ha portat molt de neguit, en el tema dels pagesos, que és sobre la crema de la resta de podes. A veure, s'han anat enviant des d'administració diferents missatges contradictoris, no? Primer, que si només es podia cremar per tema de risc d'incendi, després si es podia cremar també per el tema de plaguicides. Bueno, missatges que l'únic que han portat ha sigut un neguit de pagesos, un neguit als pagesos, i bueno, i sabem que, bueno, d'entrada ja la Generalitat de Catalunya té competències plenes en agricultura, i que país i que, a veure, comunitats veïnes, igual València, o sigui, la Comunitat Valenciana, com Balears, com Navarra, ja havien solventat de fer ja dies perquè quan arribés el dia els pagesos no tinguéssim cap tipus de problema, no? en la crema de la resta de poda. Llavors, la Generalitat no movia, simplement l'únic que feia era, pues, el mantra de sempre, no? De donar la culpa a Madrid, donar la culpa a Madrid, la llei l'ha fet Madrid, ells van votar en contra, únicament, que això és, jo crec que s'ha de ficar damunt de la taula, únicament la van votar en contra, preocupant-se per a veure qui cobrava el cànon, no per res més. Lo de que si es podia cremar o no es podia cremar no ho van valorar en cap moment. Ara ha arribat l'hora i, clar, la preocupació és màxima i tenim molts pagesos a Terres de l'Ebre. Pues, bueno, des d'aquí sí que volem dir que el nostre diputat a la Diputació, al Parlament, Joaquim Paladella, perdó, finalment ha pogut ficar-se en contacte amb el Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural i dir a la consellera, que, bueno, preguntar a la consellera directament que, bueno, que és el que pensava fer per agilitzar això, que aquí tenim una sèrie de gent que viu de la pagesia, que està molt preocupada i que s'havia de solventar l'abans possible. La mateixa consellera li va contestar al diputat Joaquim Paladella que ja ha enviat a tots els ajuntaments l'imprès per poder autoritzar la crema. És a dir, que ja es poden fer les sol·licituds per a poder cremar. D'aquí jo crec que és que manifestem una altra vegada una falta de voluntat del govern de la Generalitat, que s'ha quedat sense menjar un dit, simplement queixant-se, que és una mica ja el seu mantra. Mos queixem perquè la culpa és de. I finalment s'ha quedat molt palès que aquí qui no ha fet els deures ha sigut la Generalitat de Catalunya, perquè la Comunitat Valenciana ho va resoldre ràpidament, les Illes Balears ho van resoldre ràpidament, Navarra ho va resoldre ràpidament, i aquí a Catalunya ens vam quedar dormits. I bueno, volem també ficar una mica el tema este, que ha sigut el diputat del PSC, qui finalment, insistint i directament a la consellera, ha dit: aquí què fem, s'ha de buscar una solució ràpida i urgent perquè hi ha una preocupació molt gran. I la consellera directament ja ha contestat que, bueno, que ja ha enviat a tots els ajuntaments les sol·licituds, i ja es pot fer la sol·licitud per en aquest cas per tema de plagues. És així. Sí, efectivament. És un tema que s'ha embolicat sense caler, perquè quan va sortir la normativa de l'Estat, ja en un moment inicial ja es deia que s'autoritzava, que es prohibia la crema i només autoritzava la trituració de rama i de restes vegetals, però que en cas de risc de plagues de sanitat vegetal, que es diu, sí que es podria autoritzar. I és l'excepció a la que es va agafar la Comunitat Valenciana, Mallorca, Navarra, per fer una normativa pròpia, que la van desenvolupar en no res,
perquè els pagesos poguessin cremar justificar necessitats de sanitat vegetal, que és el que no ha fet Catalunya. Catalunya se va limitar a dir que era culpa de Madrid. Jo suposo que aquí el que va passar és que la consellera no era conscient de l'impacte que això tindria a les zones rurals, no? Va dir, bueno, li donarem la culpa a Madrid i ja està. A Barcelona però, no cremaran molt, clar, Barcelona, però, i clar. Però evidentment, la gent de peu, els sindicats, van veure que no podien passar una tardor univers sense cremar i van començar a pressionar la Generalitat, posant com a exemple el que estaven fent altres comunitats, i finalment la Generalitat, malament i creant un malestar innecessari, pues, ha tingut que reproduir el que han fet altres comunitats veïnes, que ho haguessin pogut fer des del primer dia. Però bueno, com tu dius, és l'estil que, per desgràcia, hi ha en aquests moments a la Generalitat, sí, d'embolicar, crear confusió, i al final pues, acaben fent el que tenen que fer. Sí, ha quedat evident que entre ells ja no s'aclareixen, vist ja jo, últimament el que ha passat en Junts, que ha sortit del govern, si ja no s'aclareixen entre ells, pues, llavors no estan tampoc per la labor de poder anar ajudant. I el que comentaves tu, Toni, també, que, bueno, que la Generalitat potser no ha projectat o no ha analitzat realment quines són les zones que poden afectar, però és que realment aquí mateix, no molt a lluny, tenim gent d'Alcanar que té finques d'Alcanar i finques a Vinaròs, que és una mica la població limítrofe, no? I clar, estaven dient, bueno, jo puc, a la meva finca de Vinaròs puc cremar i a la meva finca d'Alcanar no puc cremar. I llavors estàvem en una situació que això, que la Generalitat no ha estat per la labor i que ha creat molt de malestar que era innecessari i que quasi bé ens estàvem trobant damunt i que no teníem temps material com aquell que diu per poder-ho arreglar i mirar. Però bueno, finalment s'ha pogut arreglar. Sobre el tema de Catalunya, una mica la cosa també està bastant embolicada, és que les coses no estan per tirar coets a molts de llocs, no? Perquè la cosa està una mica liada. Ara, sobretot en el tema de pressupostos, jo crec que hem de recordar que és molt necessari, jo no sé quins malabarismes farà Esquerra Republicana perquè es puguen aprovar els pressupostos de la Generalitat, però sí que són molt necessaris perquè realment Catalunya, si no s'aproven aquests pressupostos, deixarem de rebre 3.000 milions d'euros, que es diu pronte, però són molts de diners. Llavors, en un govern de 33 diputats, pues no sé quin tipus de malabarisme es faran, però realment els tenen que fer més que sigui per poder que ens arribin aquests diners. Sí, la veritat és que és una situació inèdita que no s'ha vist mai a Catalunya, un govern amb només 33 diputats. I clar, tot apunta que aquesta legislatura no s'agotarà. Recordem que no es porten un any i mig al govern, i que sembla que passa molt de temps, però si no es porten un any i mig, els hi queden dos i mig per davant. Amb 33 diputats tothom veu que això no s'aguanta. L'única incògnita és saber quan se convocaran eleccions anticipades, i tot apunta que la intenció d'Esquerra Republicana és aguantar com sigui fins a les municipals d'aquí uns mesos, al maig del 23, i convocar-les el mateix dia o acte seguit. No? Però clar, aguantar ni que sigui 8 mesos en uns pressupostos que s'han d'aprovar entremig, on hi haurà una pressió contínua de tot l'arc parlamentari, pues això serà molt complicat. Jo dubto que puguin arribar en això, a no ser que Esquerra Republicana pues, faci un acord amb alguna força que li sume, com pugui ser el PSC o els comuns, o que, bueno, que al final Esquerra Republicana el que té és que políticament és un partit que pot parlar amb tothom, no? Sí, però si escoltes el senyor Junqueras diu que el PSC n'hi ha igual. Sí, bueno, però és que, llavors ja... És que ells estan fent... ells estan gesticulant i estan fent la seva... Jo crec que estan fent una preparació a un futur pacte amb el PSC, perquè és que no hi ha altra. És a dir, a Catalunya o governa el PSC o governa Esquerra Republicana. No hi ha alternativa. I el PSC governa amb el suport d'Esquerra Republicana o Esquerra Republicana governa amb el suport del PSC. Què passa? Que ara ells tenen la presidència, però en algun moment aquest acord s'haurà de produir, segurament amb una presidència del PSC, perquè totes les enquestes diuen que és el partit en aquests moments amb més intenció de votar a Catalunya. I ja vam guanyar les eleccions. Sí. I tant de bo, pues, a les eleccions, bon, anéssim a les xifres de l'època de Maragall, que estàvem en 50 diputats.
que és un resultat incontestable des del punt de vista de qui ha exercit lideratge a Catalunya, no? Però jo crec que estem en un moment de transició, el procés s'ha acabat definitivament, en el sentit de que les forces independentistes que el van propiciar estan completament desunides i separades, i ara s'obre un altre escenari que passa per un... l'eix independentista, diguem-ne, ja no funciona per governar, i ara l'únic eix que tenim de futur per governar és un eix ideològic, un eix d'esquerres, i aquí els únics socis que hi ha són els comuns i el PSC. L'única incògnita és qui liderarà aquest projecte en el futur, no? Però això tard o pront acabarà passant, perquè si no Catalunya es convertirà en una part ingovernable, com tu dius, amb uns perjudicis molt importants per a tots els ciutadans, i els pressupostos és molt possible que no es puguin aprovar i que s'hagin de prorrogar els que tenim actualment. Sí, i perdre 3.000 milions d'euros. Efectivament. Ja, exacte. Que, bueno, a veure, esperem que tinguin en compte el PSC. Des de logo, Salvador Illa està fent una feina de patejant-se Catalunya de dalt a baix i d'esquerra a dreta per poder conèixer les necessitats de la gent, perquè realment al final el PSC i l'objectiu clar del PSC és aquest, conèixer les necessitats de la gent, i el que fa Salvador Illa és això, patejant-se al carrer per saber les necessitats mentre altres esmorzen pinya. I Salvador Illa jo crec que és un gran candidat, un bon líder. I jo m'estic trobant estos dies, ara que estic una mica en segon pla de la política, en un perfil institucional, i parlo amb bastanta gent. I gent que, el típic votant de Convergència de tota la vida, no? Que ara este votant està com a orfe, sí. no sap entenar, no? I me reconeixen que l'únic vot útil en aquests moments a Catalunya és Salvador Illa, perquè els partits independentistes són... no generen cap il·lusió, al contrari, votar un partit independentista en aquests moments és apostar per més desgovern, per més confusió, i reconeixen que, bueno, pues que és l'única opció segura per tornar a fer Catalunya un país governable, seriós, solvent, cosa que malauradament el procés ens ha fet perdre. L'administració de la Generalitat s'ha convertit en una administració, en tot el carinyo del món, de fireta, una administració que no funciona, que no es treballa, que no va endavant, un autèntic desgavell. I t'ho dic jo com a funcionari, que en aquests moments estic cedit per part de l'Estat, que ho veig. Per tant, això s'ha de posar a ordre, s'ha de reconduir, i l'únic que pot reconduir aquesta situació és Salvador Illa. Agrada, com els votants socialistes ens agrada, o no agrada, com a votants de Convergència de tota la vida que han sigut. Sí, que més que sigui, l'únic objectiu que perseguim és buscar una solució i trobar-la, perquè el que dius tu, el mateix, el govern de Catalunya no s'està governant, i és el que s'hauria de fer ja des de fa bastant de temps. I, bueno, en tema local, que també anem una mica, pues, una mica més de lo mismo. Jo, si em permets, un incís, Toni, sí que m'agradaria ficar, ens queda poc temps, m'he comentat Manuel Ramon, sí que m'agradaria ficar damunt de la taula una cosa que aquí mateix va dir l'alcalde sobre l'oposició, val? I per al·lusions, d'alguna manera, contestar-li. L'alcalde aquí mateix va dir que l'oposició busca tot lo negatiu i que si no el troba se l'inventa. Jo des d'aquí, com a grup de l'oposició, li comento que nosaltres ni busquem res negatiu, sinó que està evident al carrer, i si no ho trobem, no ens ho inventem. Ell comenta que l'oposició ha dit en un tema, sobre el tema de línies d'ajuts que es van tindre que tornar del Covid perquè no es van utilitzar. Ell comenta que l'oposició ha dit que a Amposta la gent està patint gana i que els xiquets estan patint gana. Jo invito a l'alcalde Adam Tomàs, que busque la gravació, busque el lloc on s'ha dit això i que ho mostre. I això no ho pot fer. No ho pot fer perquè no és cert. Perquè l'oposició, el nostre partit, entre altres, el que vam comentar sobre aquest tema de línies d'ajut que es van enviar a Amposta, que es van dir que de retornar en interessos inclosos perquè no es van poder utilitzar, va ser que hi havia gent que ho estava passant molt malament, que hi havia gent en risc d'exclusió social i que a Amposta hi havia molts habitants i que segurament n'hi havien de molts necessitats. D'aquí a dir que han dit que la gent passa gana i que els xiquets d'Amposta passen gana, hi ha un abisme. Qui falta la veritat és el senyor Adam Tomàs. I crec que per al·lusions estava clar que ho havíem de dir. Me comenten que no ens queda temps, que ens hem de despedir, que moltes gràcies a tots per escoltar-nos i que gràcies a Toni per vindre.
i que ens veiem el mes que ve. Gràcies a tothom. Bon dia a tothom.